més sostenibles de producció i de consum. Quan arriba esta gobernació de València no hi ha regidoria d'Agricultura, però això ja indica que el primer objectiu que nosaltres teníem era el de posar l'agricultura en l'agenda política. Aleshores, per a nosaltres el que ha sigut molt important és fer funcionar el Consell Agrari. I realment en aquests moments el Consell Agrari de Noguera, que ens reunim cada 2 mesos, venim moltes persones a plantejar qualsevol tipus de problema que tenen nota i moltes vegades troben solució. Amb el mantra de que així estalviem aigua, de que així augmentem la rendibilitat de les nostres produccions agrícoles, només és tot el discurs que nosaltres no som d'acord amb això. Pensem que no és cert i, de fet, sempre ens hem de demanar informes que avalen l'estalvi per a